Molt bé, en aquests moments acaba l'Assemblea General de l'ALE, que ha durat tota la jornada d'avui. És una assemblea ordinària anual en la que aquest any ha tingut l'elecció de tota la nova executiva, que és la direcció nacional de l'ALE. Aquesta vegada s'ha fet canvi de presidència. La presidència l'ocuparà l'Eric Defort, que forma part del partit polític dels flamencs independentistes, que també estan governant a nivell regional a Bèlgica i que van treure molt bons resultats a les últimes eleccions. Aquest partit polític, que ha entrat per primera vegada també a l'ALE, és el New Vlaams Alliance. També hi ha en aquesta executiva de l'ALE el Partit Nacionalista Corts representat, el seu eurodiputat François Alfonsi en serà el tresorer. També hi ha Esquerra Republicana de Catalunya, que obté la secretaria general, i entre els altres membres del Buró, que ocupen les diferents secretaries, hi tenim el Bloque Nacionalista Galego, Euskal Cartasuna, l'Scottish National Party, el Plaid Cymru de Gal·les, entre altres partits polítics que vellen per la llibertat de les seves nacions sense estat a Europa.